Drac d'Or, de Ximel Fènix, trenca les convencions i proposa un joc escènic singular en què els actors fan els papers de les actrius, en què les actrius fan els papers dels actors i, a més, els actors joves fan els papers dels actors grans i els actors de més edat fan els papers dels actors joves. Tot això, que d'entrada sobta, en el fons és un joc teatral molt ric, ple de possibilitats, que un cop ens hi hem posat a treballar per mitjà d'algunes improvisacions i per mitjà de trobar molt bé quines eren les sensacions i què vivien els personatges, es tractava una mica de que, malgrat que un paper d'un personatge gran el fes un actor jove, l'actor jove resultés creïble en el conflicte del personatge. I és un joc que té un recorregut enorme, que planteja molts reptes i que crec que finalment hem resolt gràcies també a l'enorme talent dels actors, d'una manera que creiem que arriba al públic amb nitidesa. No hi veig res, què hi ha? Allà, mira! No hi veig res, només aigua. No, allà! On? Allà! No és una barca, allò? Una barca? És infernal per fer tornar boig a qualsevol director d'escena, però això passa només durant el procés, sobretot a l'inici del procés, quan d'alguna manera estàs amb tot l'equip trobant les claus escèniques perquè tots aquests elements de joc que proposa Ximel Fènix entrin en joc. A poc veus que la peça cada vegada ella mateixa et va aclarint com ho has de fer i si la segueixes amb atenció, si segueixes la peça d'una manera concentrada i analitzes molt bé quins són els jocs que proposa en cada moment, vas trobant una mica les claus per aixecar-la escènicament. Un cop les has trobat i els actors tenen les eines necessàries per fer-ho, llavors es converteix en un joc escènic divertidíssim. I aquest és el que arriba al públic, és a dir, al públic li arriba un muntatge que sembla que els actors ho facin amb una gran facilitat, que sembla que no hi hagi una complexitat al darrere, i això era també el nostre objectiu, però perquè nosaltres abans hem treballat a fons per trobar aquestes claus i aquestes claus ja les servim al públic. No et penso donar res. Per mi ja et vas morir de fam. No et penso donar res. No m'enredaràs. No m'enredaràs pas.